Anem a procedir doncs al lliurament dels premis a la primera edició dels premis Sirga, una mica per situar en context, ja que es tracta de la primera edició, quins són els objectius i què hi ha darrere d'aquests premis. Deixem-me que comenci pel que és un nou objectiu d'aquests premis, que en certa manera doncs ens heu fet arribar o ens ha arribat, i és que aquests premis el que no pretenen és que hi hagi competència entre els centres, ni entre les persones, els tècnics, ni ningú. És a dir, no és això el que es vol fomentar ni el que es pretén, no? Tot el contrari. O en el cas de que hi hagi alguna competència, que s'entengui amb una sana competència, que l'element que pretén tenir a darrere és el de motivació a totes les persones que formeu part del consorci. Quins objectius hi ha realment amb aquests premis? El primer dels objectius és el reconeixement a les persones del consorci, i fer-ho, amb tots aquests objectius que ara us diré, fer-ho des d'un punt de vista que això pugui ser compartit, que sigui conegut en el conjunt del consorci, més enllà de cada àmbit més local, comarcal, o d'un ajuntament, d'un municipi o d'un centre. I per tant, que aquest sigui una mica a incorporar aquests objectius com a valors de la cultura organitzativa del consorci, i que per tant aquests valors també puguin ser compartits per tothom. Per tant, doncs, el primer és el de reconeixement a les persones. El segon és fer visible el talent que té aquesta organització, és a dir, una organització pràcticament 700 persones treballant-hi, doncs, vaja, a mi em sembla que és sobrer dir que tenim talent, i que per tant el que cal és també visualitzar-lo, fer-lo aflorar, i evidentment també aquesta part de reconeixement i identificació del talent. L'altre és gestionar una mica el coneixement, fer-lo compartit. Moltes vegades hi ha molt bones pràctiques que es fan en un àmbit més local o en un centre concret, i ens passa que no ho coneixem a la resta del consorci. I això a vegades ens pot fer perdre oportunitats d'una mateixa experiència, poder-la fer més pròpia de tot el conjunt del consorci, aplicar-la en altres territoris i del país, i per tant doncs, que ens pugui enfortir i aprofitar més bé doncs, els elements que sabem que ens donen resultats. Després, dos objectius també, com seria fomentar la innovació i l'excel·lència en la manera de fer les coses. Si tenim aquest talent, si reconeixem les persones, doncs les persones estaran al darrere, seran motors d'innovació, i per tant també d'anar aconseguint aquests elements d'excel·lència, i aquesta innovació i aquesta excel·lència ens són necessaris per poder estar al dia i per continuar endavant amb la feina que tenim encarregada al consorci. Jo diria que aquests en el seu conjunt són els valors que intentem que aquesta cultura compartida del consorci doncs, la pugui anar incorporant, i per això hem fet aquests premis Sirga. Repeteixo una mica que no tenien aquest sentit tant de competència entre nosaltres, i que per tant no ens anem a fer mal, sinó de buscar aquests valors més d'una cultura compartida, una cultura que ens pugui cohesionar i que ens pugui enfortir de cara al futur. Bé, anem ara ja a tot el que ha estat, jo com a secretari del jurat dels premis Sirga, dir-vos que s'han presentat 29 pràctiques, 20 en l'àmbit de foment de l'ús i 9 en la categoria d'aprenentatge de la llengua. El jurat vol fer menció de la qualitat i el nivell de les pràctiques presentades. En el seu conjunt, les puntuacions han estat molt elevades, i per tant doncs, també la dificultat del jurat per poder prendre aquesta determinació. Una mica, passaria a destacar les pràctiques de la categoria de foment de l'ús, les més destacades, les que han tingut les puntuacions més altes. Hem tingut les videotertúlies del voluntariat, Mira què t'he portat, la campanya Demana-ho també en català, A l'abril cada paraula val per mil, Sabors del món i Des de zero. Aquestes serien una mica les més destacades. Com us he dit, en aquesta categoria de foment de l'ús hi ha hagut 20 pràctiques presentades. De totes elles, la que ha volgut premiar el jurat, de la qual en destaquem la bona planificació del projecte, les relacions en xarxa que estableix i l'impacte que ha tingut en els mitjans de comunicació, és
per la campanya Demana-ho també en català. Aquesta campanya es du a terme al centre Alt Penedès Garraf i les persones implicades en el seu desenvolupament són la Teresa Tor i la Isabel Julià, a qui cridem que s'acostin aquí, sisplau. Donar les gràcies. Sí? Se sent? Sí. Doncs donar les gràcies per aquest premi i ho faig en nom de tot el personal del centre perquè em sembla que tots plegats doncs, compartim aquest reconeixement. I passo la paraula a la Isabel i a la Teresa, que són els que em sembla que poden explicar la cosa més interessant, que és el projecte. Moltes gràcies. Bé, jo no explicaré com va la campanya perquè està penjada a l'Espai Din i allà podeu veure de què va. I ens van dir que sobretot volien que expliquéssim els resultats que hem obtingut amb aquesta campanya. Aleshores, això és el que faré. El primer que vull explicar és que l'hem portat a terme en tres ocasions diferents, en tres edicions diferents. La primera vegada la vam fer el desembre 2013 a gener 2014, i durant aquest any l'hem feta durant el mes de maig i ara s'està duent a terme una altra vegada al llarg de tot el mes de novembre. En tot aquest període hem signat 33 convenis amb diferents establiments col·laboradors i això 33 convenis amb 33 empreses que representen en total 47 establiments adherits a la campanya del voluntariat per la llengua. Aquesta campanya és fruit d'un treball que hem fet en xarxa amb l'Ajuntament, amb diferents departaments de l'Ajuntament i amb una associació de comerciants que a Vilanova es diu Viu Comerç. L'Ajuntament, d'aquests diferents departaments de què us parlava, és el Departament de Cultura, perquè nosaltres com a Regidoria de Política Lingüística estem vinculats a Cultura, però després també hi ha participat en una mesura molt important el Departament de Convivència. A Vilanova tenim una xarxa que es diu XELL, que és la xarxa d'espais per la llengua, i aquí estan representades totes les entitats que ensenyen català a Vilanova. I per tant hi ha els centres cívics, hi ha la Creu Roja, hi ha Càritas, hi ha l'escola d'adults, hi ha un grup de dones que es diu La Frontissa i hi som nosaltres. I aleshores tots han participat en aquesta campanya. Per tant això li ha donat una importància que em sembla que fa que sigui més, que arribi més lluny doncs, aquesta campanya. I a banda d'això també hi havia el Departament de Comunicació de l'Ajuntament que ens ha ajudat a fer ressò de la campanya i per tant això també és molt important. Una de les coses que hem fet amb el personal que fa atenció al públic en aquests establiments col·laboradors són les sessions de sensibilització, una sessió que es diu Bones pràctiques d'atenció al client. Hem fet amb aquestes tres edicions de la campanya, 6 sessions a les quals hi han assistit un total de 54 persones que atenen el públic en aquests establiments que formen part de la xarxa. Quins materials tenim per donar suport a la campanya? Doncs bé, d'una banda tenim un full que serveix per donar orientacions als professors perquè puguin explicar molt bé als alumnes del centre i també als professors que no són del centre sinó que són d'aquests altres ens en què consisteix la pràctica i què es pretén. I a més del material pel professor hi ha una fitxa que és per a l'alumne, per a l'aprenent, que és el que va a fer la pràctica i que li serveix per valorar-la, perquè a partir d'aquí després en podem fer un informe amb la idea de millorar sempre.
I d'altra banda, de cara als establiments col·laboradors, també hi ha unes orientacions pels treballadors dels establiments i també tenen una fitxa de valoració, que després passem a recollir per poder valorar com ha anat la pràctica. I finalment em queda explicar-vos com fem la difusió a través dels diversos mitjans i aquí també veuríeu com l'Ajuntament hi participa, perquè aleshores hem fet amb els alumnes i amb els voluntaris del centre 4 spots que durant el període que dura la campanya es passen a la televisió local. Hi ha 4 spots amb alumnes i voluntaris que passen a la xarxa de televisió local i a la ràdio també. Els establiments tenen un cartell, també des de l'Ajuntament ens van ajudar a dissenyar un cartell i aquests establiments pengen un cartell a la seva, a banda de l'adhesiu del Voluntariat per la Llengua, doncs també tenen un cartell que els identifica durant l'època en què es fan aquestes pràctiques. A banda d'això, doncs, fem difusió a través del web, clar, avui és el dia de dir-ho, no? El web del centre, el web de l'Ajuntament, els butlletins electrònics de l'Ajuntament i del centre, i a Twitter i a Facebook, perquè veieu que he escoltat tot el que ens han explicat avui i us ho dic, ho tenim molt present. I aleshores passo la paraula a la Teresa, que us acabarà d'explicar algunes coses més. Bé, de fet, en total, entre la primera edició i la segona, s'han fet un total de 202 pràctiques lingüístiques. Fins al desembre no sabrem les que s'han fet durant aquest mes de novembre. I un últim apunt és, quant als resultats, quina és la percepció que ens han dit que tenien els alumnes i els treballadors dels establiments. A la primera edició, el 82% dels aprenents ens van dir que els havien atès en català amb normalitat. I el 69% dels dependents ens van dir que havien atès els aprenents només en català. Hi havia també un apartat que era de valoració de la pràctica en concret i la mitjana per part dels treballadors dels establiments és de 7,18 sobre 10. A la segona edició, que és la del maig, el 95% dels aprenents ens van dir que els havien atès en català i el 97% dels dependents que havien atès només en català als aprenents. I la puntuació que havien donat a les pràctiques, la mitjana era de 7,6. Per tant, això també ens indica que hi ha hagut, el fet de repetir-ho ha representat una millora, almenys a partir de les dades que hem recollit, i volíem destacar això, que és una activitat que per a nosaltres és interessant de mantenir perquè ens permet treballar amb molta gent alhora, que la podem anar renovant, que ens permet treballar els criteris d'atenció al públic dels establiments col·laboradors i el fet aquest de recollir les valoracions pensem que també ha estat interessant per veure si realment té incidència o no. I moltes gràcies pel premi. Bé, com heu vist, encara que hagi estat així de forma resumida i breu, un dels elements que va destacar el jurat d'aquesta bona pràctica és aquesta incorporació d'indicadors que ens permet veure l'assoliment i l'impacte que té aquesta campanya. En aquest cas estaven molt ben definits, molt ben parametritzats i també és un dels elements que va destacar el jurat. No? Ens sembla que és important també en totes les actuacions que volem fer mirada d'establir aquests indicadors que ens permeten veure quins assoliments tenim o corregir l'actuació en el cas de que es detecti si tenim alguna desviació o un objectiu que no s'acompleix. No? I en aquest cas doncs, ens sembla que aquesta bona pràctica és exemplar en aquest sentit. Moltes gràcies. Bé, passaríem a la categoria d'aprenentatge de la llengua. Aquí les pràctiques més destacades que han obtingut també les màximes puntuacions serien una adaptació de llegir en parella a les aules del Consorci, el meu suro virtual, aprenem català llegint Maria Verbal, ruta per Catalunya, coneguem Vinyoli i Barral i fem-ne pòsters digitals, criatures i taller de cançons fa per mi. De la pràctica guanyadora, el jurat vol destacar el fet que s'adreci a un nivell B1 i incorpori l'ús de les noves tecnologies. Aquest és un dels elements que ha decantat
la valoració del jurat cap a aquesta bona pràctica, que és el meu suro virtual del Centre Vallès Occidental 3. Aquí creem la seva directora i a la Montserrat Campoy, sisplau. Hola, bona tarda. Jo volia donar les gràcies pel premi, que el centre ens anirà molt bé, i després felicitar la Montse per la feina que ha fet, perquè és un premi molt merescut, i dir que és un orgull pel centre tenir persones com ella treballant amb nosaltres. Gràcies. Bé, doncs jo primer agrair el premi, estic una mica nerviosa, a Consorci, agrair-lo també als meus alumnes perquè sense ells no haguéssim fet per res, i després us explico una miqueta com funciona. És el meu suro virtual es construeix a partir d'un programa que es troba a internet, que és gratuït, que es diu Linoid, i a partir d'aquí ells fan un suro com els que teníem la majoria quan érem adolescents, no? A l'habitació, amb fotos i amb notes, amb pòstits, on practiquen les estructures que han après a classe. El meu nom és, tinc tants anys, les cinc paraules que m'agraden més en català, i després els seus gustos personals i tot el que els passa pel cap, perquè la veritat, el canvi que hi ha hagut entre el curs passat i aquest és que veuen qualsevol notícia al diari, qualsevol cançó que els agrada, qualsevol cosa que els motiva pel carrer en català, fan una fotografia i la pengen al suro. En aquests dies que venen ja passaré a penjar els suros d'enguany. Ara, si entreu a l'espai DIN, podreu veure els suros del curs passat. I ja està. Gràcies.